avui començarà una festa. Una festa, diríem que, vaja, podrien ser dies normals, perquè a aquest poble la festa té que ser continuada, quasi tot l'any. No és que tot l'any estiguem de festa, sinó el que vol transmetre, diríem, la festa d'aquests dies és el que jo encomano i m'agradaria que fos sempre. Fer el pregó de Ridaura per mi ha significat molt, perquè jo sóc un... vaig néixer d'aquí, sóc sempre d'aquí, però el que passa que des del 10 anys estic fora del poble per estudis i per treball, però sempre he estat empadronat aquí. Quan m'ho varen proposar em va fer molta il·lusió, el que passa que he quedat molt sorprès perquè normalment sempre som molt pocs i avui ha vingut aquí la gent a explicar. I jo el que volia solament, el que he volgut explicar al final de tot, que com fèiem abans quan era petit i me'n recordo, que es feien totes les activitats amb el poble, tot érem junts, anàvem a estassar els camins junts, era la participació, ser participatiu en tot. I com a festa, doncs mira, participant tota la festa. Aquest nostre grup es va crear ara fa 6 anys, em sembla, va ser per Reis. Vam començar això, podíem una vintena de persones o més. I bé, llavors vam anar fent per Reis, per la Festa Major, pel d'aquí està Major Estrella, que es fa a l'estiu. I vam anar passant que la gent anava marxant, uns no podien venir, i ens hem quedat ara 6 només. Però mira, aquests 6 anem tirant, ens agrada la cosa i ja tenim ganes de fer-ho bé. Això. I ara mirem aviam si la gent vol venir. Podem fer un grup una mica més gros perquè la cosa... Tenim rimes macos, sona bé, i si fóssim més gent estaria molt més bé la cosa. Sebastiano. I bueno, una miqueta la història te la saps, aquests dos gegants, perquè es diuen així? Sí, perquè hi havia moliners al poble, uns moliners que es deien Marçal, Sebastià, però van ficar Sebastiano a la noia i Marçal. I vosaltres sou presentat com a candidats per portar els gegants o vos heu triat els professors? Els van triar els professors perquè som els més grans de l'escola i... els ballem nosaltres. I què heu pensat quan han arribat a 6è ja sabien que els tocava, si tocaria portar els gegants o va ser-hi també sorpresa? No, ja ho sabíem perquè cada curs ho balla els de 6è. Cada curs ho van canviant. Fa il·lusió portar els gegants en el ball? Sí, molto, és molt divertit. I després, bueno, aquí a Ridaura els porteu normalment els nens de 6è, però els agradaria continuar portant-los més endavant en les festes? Sí, sí, ens agradaria, però es van tornant diferents nens perquè ja els hem ballat i aprofiten els altres. Vale. I vosaltres també, ja l'ho heu portat alguna vegada o encara estan en llista d'espera? Jo ja els he portat, la primera vegada. Tu? Jo per a la festa de l'escola. Els hi tocarà repetir? No ho sé, no.
Bueno, i què és el que més les il·lusiona de fer ballar els gegants del poble? No sé, és... No sé, és que el ball i tot és molt maco. I a l'escola, els feliciteu, els companys estan contents de que siguin vosaltres? Sí, molt contents, perquè, sí, com els més grans més en saben i molt contents estan. Molt bé, ja està.